L'Ajuntament d'Ascó, a través de l'entitat pública empresarial local, Ascó Serveis, ha adjudicat a l'empresa Vies i Construcciones S.A. la construcció de les noves piscines municipals, que inclouran també un alberg per un import de 2,99 milions d'euros més IVA. L'obra té un termini d'execució de 12 mesos. Aquesta obra constarà d'un edifici de nova construcció i de dues plantes que sumaran 3.615 metres quadrats. La planta inferior contindrà un gimnàs, diversos espais tècnics i un alberg municipal amb capacitat per a 46 places dividides en 4 habitacions de diferents capacitats, per tal de donar servei a grups de diferent tipologia. Aquest alberg, que va ser escollit per votació ciutadana en l'edició del 2013 dels pressupostos participatius, comptarà també amb una sala comuna i una bugaderia i comunicarà amb un pati interior. La planta superior de l'edifici comptarà amb una zona d'aigua i hidroteràpia, així com una cafeteria. Aquesta planta, que degut al desnivell del solar quedarà a la mateixa altura que les piscines actuals, contindrà un dels aspectes principals del nou equipament municipal: una coberta retràctil que permetrà cobrir i aclimatar les piscines actuals durant els mesos de fred i deixar-les a l'aire lliure durant els mesos d'estiu. L'obra preveu habilitar zones enjardinades a l'entorn de l'edifici, així com espais esportius a l'aire lliure i espais de jocs infantils. Roger Font, Ribera Ebre Televisió, Ascó.